Benvinguts al plató de l'Ara. Avui ens acompanya Ernest Maragall. El senyor Maragall és un dels fundadors del PSC, partit del qual va marxar el 2012, i si pot ser definit d'alguna manera seria com un heterodox, m'ho permet que li digui que vostè és un heterodox? I tant, sí, sí. És una, no sé si ho vaig entendre com un elogi o no, però per mi encantat. Per mi és un elogi. De tota manera, vostè és bastant proper, o ha treballat com independent amb les fileres d'Esquerra Republicana, i vostè va presidir l'altre dia a la sessió de Constitució del Parlament a la Mesa d'Edat i va fer un discurs... Això era per un mèrit diferent. Per la Mesa d'Edat. Els tres quarts de segle. Exacte. És el mèrit de tenir tres quarts de segle. Exactament. És un mèrit dubtós, però en fi. Però aquest mèrit dona bastanta perspectiva i vostè va fer un discurs molt polític. Sí, hi ha qui ha dit que, en fi, que quasi tot el contrari, que m'ha criticat duríssimament per no saber ser vell. Què representava que havia de fer sent vell? Suposo que callar, no sé. O observar, o contemplar l'espectacle, o alguna altra cosa. O potser ser més lliure, no? Ah, ja em sembla que és exactament el contrari, és això, tenir la llibertat i no perdre el compromís, no? Amb la societat de la qual pertanys i en el fons a la que deus tot el que un pot tenir. De manera que... En aquell discurs vostè va fer una constatació de l'adéu a Espanya i alhora va fer una constatació de la dificultat de dir adéu a Espanya. Sí, es pot explicar així, efectivament. I aquesta dificultat de dir adéu a Espanya aquests dies la veiem, en fi, concretada i materialitzada amb unes decisions, sobretot amb un capteniment. El que està més en contrast en aquests moments, jo crec, entre Catalunya i l'Estat, intento no dir mai Espanya, perquè Espanya és un terme que hauríem de respectar i que hauríem d'alguna manera també de fer nostre. L'Estat espanyol, el govern espanyol. Però el contrast amb el que significa Estat, un tema més ampli, establishment, etc., és que estan expressant des del punt de vista de... diguéssim, de com empren els instruments que els dona el fet de ser Estat, amb una línia, amb un capteniment tan absolutament... A mi sembla que aquests dies d'ara ja podem dir-ho, després d'ahir encara més, d'abús de poder. El fort del conflicte que estem vivint és el que hi ha entre un Estat que abusa del seu poder legítim i una societat que vol construir un poder democràtic alternatiu. I és on estem, però cada dia que passa sembla que, diguéssim, confirma no només hi ha la voluntat, sinó la necessitat que aquest poder democràtic alternatiu es transformi també en institucions, en realitats socials, en projectes de país digne, en feina compartida amb els ciutadans des del punt de vista de construcció de tots els elements que defineixen una societat moderna, però també justa i lliure. Aquest abús de poder està... L'Estat està destruint la seva pròpia norma i per tant està legitimant que la considerem, diguéssim, inaplicable, ja obsoleta. És l'Estat qui està destruint la Constitució, qui està destruint la llei d'enjudiciament criminal, qui està abusant del Codi Penal, qui està... Per tant, totes aquestes peces ja deixen de ser referència democràtica legítima per una societat com la catalana avui, que òbviament, quan diem societat catalana, no estem dient el 100%, ni molt menys, i és un dels altres elements que no tenim en compte, però en qualsevol cas hi ha una molt significativa majoria de la societat catalana que vol construir alguna cosa digna i alternativa i millor que això, sense abús de poder i sense... i amb respecte per tothom, i amb voluntat inclusiva, etc. En fi, per això és... Vostè té una llarga trajectòria política. Es pensava fa pocs anys o després de la transició que arribaria a veure polítics catalans com a presos polítics? És obvi que no. És obvi que això fa pocs anys era impensable, no? I és obvi que, a més, que tot el recorregut que hem fet, especialment des del 2010 fins ara, ha sigut un recorregut que partia de la hipòtesi de formular un projecte polític, un projecte d'emancipació, però un projecte que el que demanava era respecte, exigia respecte, però també oferia, de fet, era una nova oferta d'entesa amb l'Estat espanyol,
de l'Estat espanyol, que ja havia rebutjat la segona oferta d'Entesa, que era la de l'Estatut del 2006, doncs ha rebutjat aquesta amb molta més contundència, fins al punt d'anar-se convertint en aquesta màquina de destrucció democràtica que avui tenim al davant. Però això no ens ha ni de disminuir ni de fer oblidar que al darrere de l'Estat hi ha una ciutadania, hi ha una societat, hi ha demòcrates, i per tant que la nostra Espanya i Europa, i que per tant nosaltres no només tenim la legitimitat, sinó també la convicció i la possibilitat de fer valdre aquesta convicció democràtica i anar-la convertint en instruments reals, amb instruments de construcció, no de confrontació. Vostè parla d'abús de poder i una màquina de destrucció democràtica. L'independentisme ha menys tingut la força de l'Estat o el que l'Estat estava disposat a fer per acabar amb el procés independentista? Em sembla que ho hem dit i ho hem, com dir-ho, reconegut una mica en aquest sentit, que no havíem calculat que l'Estat espanyol pogués arribar en aquests extrems. Que el tenia com a... que el teníem al davant i que no seria fàcil, i que era una màquina de poder efectiu que no es deixaria, això ho sabíem. Fins al punt d'emprar la violència institucional i la combinació de l'anul·lació de la separació de poders a la que estem assistint amb l'executiu, el ministre català ahir, anunciant decisions de la justícia d'aquí 2 mesos, o les decisions de l'Audiència Nacional primer i del Tribunal Suprem després, prenent decisions i després construint el relat jurídic per justificar-les, especialment amb l'empresonament dels nostres representants, líders i diputats i els Jordis. Aquesta hipòtesi no l'havíem sabut de calcular amb aquesta, en fi, amb aquest grau, amb aquesta intensitat. No? Em sembla que això és evident. I per tant però jo crec que aquest és un aprenentatge que hem fet i és la millor, diguéssim, a mi em sembla que l'interessant d'aquesta constatació és com són capaços de convertir aquest aprenentatge en encert amb l'estratègia que hem de desenvolupar en aquests moments, en aquest període, en aquesta nova etapa, per dir-ho així. Ara anem a l'aprenentatge i a la nova estratègia, perquè vostès han passat en un temps relativament rècord de defensar la unilateralitat, a dir, la unilateralitat ara no és la manera de funcionar, hem de dibuixar una nova estratègia. En quin moment se n'adona vostè que l'estratègia que s'està fent o la tàctica que s'està seguint no és l'adequada? Quin és el moment que vostè diu, no, la unilateralitat l'hem de canviar, hem de canviar d'estratègia, hi ha un canvi de rasant aquí? A veure, a mi em sembla que hi ha un període, no?, que va des del 6 de setembre fins al 21 de desembre, no? Uh-huh. Que això es va materialitzant o es va il·lustrant amb diverses uh-huh. oportunitats. La de l'1 d'octubre és poderosíssima, perquè no és només... El 20 de setembre ja havia començat a passar amb la intervenció del Departament d'Economia i l'acció judicial a partir d'aquell moment, però el que va succeir l'1 d'octubre i el que va passar a partir del 27 d'octubre molt especialment, doncs són part d'aquest recorregut acumulatiu d'evidència de que, a veure, la via unilateral l'hem defensada, però no sota la convicció de que simplement hi havia prou en prendre una decisió i ja estava. La via unilateral, dita unilateral, de fet no ho era. Era una manera de dir, nosaltres prenem les decisions en base democràtica suficient i a partir d'aquí seiem a discutir amb l'altra part com fem les coses, com concretem això institucionalment, amb quin període de temps, amb quin recorregut negociat, etc. Perquè no era simplement una decisió de trencament per les bones, com si fos possible d'un dia per l'altre passar de la condició de comunitat autònoma a la condició d'estat europeu. Sabíem que hi havia, que allò era un punt d'inflexió i un punt crític, però sabíem que aquella decisió havia d'anar acompanyada, havia d'anar seguida d'un procés polític, democràtic, llarg, complex, però que s'havia de basar en aquella primera decisió. És això el que vam constatar, que l'Estat no només no acceptava, sinó que segurament en el mateix moment van prendre la decisió de no admetre ni un mil·límetre més de creixement teòric de la força democràtica
republicana, diguéssim, i van començar a aplicar amb la màxima intensitat tots aquests mecanismes. Però quan es pren la decisió de fer la DUI, se sabia que no seria efectiva? Se sabia, es volia que fos efectiva en el sentit d'obrir la porta a un diàleg institucional que la, diguéssim, que la reconegués, perquè teníem una suficient evidència democràtica, la de l'1 d'octubre principalment, si voleu, una evidència democràtica que ara ja hem repetit per quarta vegada. 9 de novembre 2014, 20, les eleccions catalanes del 2015, l'1 d'octubre, les eleccions catalanes del 21 de desembre. No és que l'evidència democràtica segueix sent. Segurament també hi hem d'afegir immediatament cada cop més que és una evidència democràtica, especialment l'última, la del 21 de desembre, que ens diu que hi ha un camí per recórrer també des del punt de vista de verificació democràtica de la nostra voluntat, que no estem en les, ni per la relació de forces amb l'Estat, ni per la, diguéssim, per la materialització de la majoria democràtica en la nostra pròpia societat, estem en condicions de prendre decisions, diguéssim, sobre la base d'una simple victòria parlamentària, diguéssim, una simple majoria parlamentària. Uh-huh. És una dada més que tenim sobre la taula. Per això ni fa disminuir la legitimitat de l'1 d'octubre, ni fa abandonar la, diguéssim, la convicció republicana d'aquesta majoria, que ara té una nova oportunitat d'expressar-se i de materialitzar-se amb resultats concrets a partir de les decisions que prenguem aquests dies, aquestes setmanes, aquests mesos, etc. Però sí que demostra que en aquest moment s'ha de començar a pensar d'una altra manera, s'ha d'actuar d'alguna altra manera, perquè la constatació que la via unilateral, malgrat ser legítima, no era efectiva, estava clara, no? Una cosa és que, veiem, sembla que ara el debat és, no és ja una decisió unilateral, sí o no, sinó és desafiament a l'Estat, què vol dir? I segurament aquí podem identificar ara posicions igualment legítimes, però clarament contrastades o diferenciades. I què vol dir ara? Però a mi sembla que aquest és, el debat, que és un debat que és l'interessant. Mm. Doncs, què vol dir ara? Que és el que hem de ser capaços de fer el conjunt del bloc republicà, que en aquests moments està representat al Parlament de Catalunya majoritàriament, però que té una expressió de diversitat prou explícita. No? Com se l'ha de desafiar vol dir, ara? Vol dir que, des del nostre punt de vista, a mi em sembla que és clar, se l'ha de desafiar amb intel·ligència, amb la màxima ambició des del punt de vista dels continguts i amb posant per davant l'accés o la construcció dels instruments bàsics per construir aquesta república. I per tant, no simplement confiant en la capacitat de desafiament a camp obert, diguéssim, de la mobilització social i de la manifestació o de l'enfrontament directe amb les institucions espanyoles, que segurament és possible que haguem de tornar, però tornem-hi forts, tornem-hi amb les eines i els instruments adequats a les mans, tornem-hi des de l'enfortiment i des de l'ampliació d'aquesta majoria social que volem tenir i que d'alguna manera ens cal tenir. I per tant, la recuperació de les institucions és un objectiu prioritari, l'anul·lació del 155 és la mateixa, de fet és la mateixa cosa. Recuperar les institucions, prescindir del 155, començar a compartir amb la societat catalana què vol dir república i què vol dir, en fi, dignitat i què vol dir llibertat, i al mateix temps doncs, anar decidint els moments, els temps i els continguts dels desafiaments que haurem de tenir amb l'Estat. Hauran de ser desafiaments des d'aquesta concepció de poder democràtic enfront d'un abús de poder que seguirà sent el que és i que seguirà probablement expressant-se amb la màxima intensitat. I és per això que és encara més necessari intel·ligència, aprendre de les forces de l'enemic per saber utilitzar les nostres, l'enemic, no m'agrada dir enemic. L'Estat potser sí, però jo crec que ens hem d'acostumar precisament a distingir entre autèntics adversaris i simplement interlocutors amb els quals d'alguna manera o altra haurem d'acabar d'entendre'ns. El 26 d'octubre el president Puigdemont va ser titllat de traïdor durant les hores que es va sospesar per convocar eleccions.
I ara aquesta mateixa paraula, que a Catalunya s'utilitza de manera molt barata, se'ls aplica a Esquerra Republicana quan parlen d'una nova estratègia o potser de no investir el president Puigdemont o de demanar garanties per la investidura del president Puigdemont. Què ha canviat? A veure, a mi em sembla que és un dels errors dels quals hem d'aprendre, també. És un dels aspectes... És a dir, hem de saber que la diversitat és imprescindible, però quasi tant com la unitat. I que la unitat vol dir també acceptar que cadascú exerceixi la seva responsabilitat des de la seva millor convicció, com en aquell moment va fer el president Puigdemont i com ara hem de fer tots plegats el president Puigdemont, per cert, també, com ho ha de fer Esquerra Republicana, com ho ha de fer Junts per Catalunya, com ho ha de fer la CUP. I a mi em sembla que el que hem de preservar en aquests moments és que la consciència d'aquesta diversitat no afecti l'objectiu compartit, que és construir república, que és avançar, i no simplement... La confrontació no és un objectiu, en tot cas és un instrument, i l'hem d'utilitzar com i quan decidim nosaltres, no quan ens obliguin, o quan, i menys encara si aquesta obligació s'esdevé amb inferioritat de forces. De manera que aquí jo crec que el concepte de la paraula traïdor i traïdoria jo l'eliminaria en el diccionari en aquest període, almenys aplicada en aquestes qüestions. Aquí estem tots en la mateixa nau, estem tots avançant en la mateixa via, i el que hem de fer és efectivament construir un vaixell que avanci i un equip de... En fi, que cadascú tingui la seva funció, remers, pilots, velers, etcètera, el que calgui, però junts. Si em deixa, jo diria que hi ha un element, no sé si és val o no per il·lustrar això, però que és que les diferències entre els tres grups han de ser, les hem d'admetre com enriquiment del nostre projecte, però hem de saber també gestionar-los per no perdre un element que és molt més important que la diversitat dels grups, que és la connexió amb la societat catalana, que és la que ens ha dut fins aquí. Hem arribat fins aquí no perquè els tres grups aquests, o un dels tres, o els tres a la vegada, hagin decidit, liderat, mostrat el camí, no? I més que ha sigut el contrari. Ha sigut la pròpia societat la que ha construït, liderat, amb un paper molt rellevant per les institucions, per l'Òmnium, per l'Assemblea Nacional, etc. I un paper, per cert, pels ajuntaments, molt específic. Em sembla que aquest triangle, institucions, és a dir, els tres partits formant govern, gestionant, aplicant correctament la seva majoria parlamentària, més els ajuntaments com a institucions de base del país, que són fonamentals, i la societat catalana, societat, ajuntaments, institucions, és el triangle que en aquest moment necessitem garantir que existeix i que es pot expressar, que té eines per decidir, que té projecte de país per construir, que té polítiques concretes per tirar endavant, però que ho fa amb la societat. La CUP ha posat una assemblea constituent, a mi em sembla bé, no sé si dir-ne constituent, una assemblea general, diguem-ne com vulguem, però no només per redactar un text, no, per definir polítiques, per discutir què vol dir educació, què vol dir justícia, què vol dir seguretat, què vol dir economia, què vol dir medi ambient, què vol dir energia, etc. No? Hi ha mil coses en les que hem de començar a tenir la gosadia de veure'ns a nosaltres mateixos, que és també, si m'ho deixa dir, la millor manera d'ampliar l'espai república. Perquè és amb aquest debat, amb aquesta consciència, amb aquesta concreció, que estarem equipats per arribar en aquesta part de la societat catalana que en aquests moments, legítimament, encara que sigui en bona mesura induïdament, doncs o desconfia o simplement no comparteix el nostre projecte. Estem d'acord que la societat ha estat un motor del canvi polític, sí, que ha experimentat Catalunya, i aquesta societat també reclama que se li diguin les coses clares. Puigdemont ha de ser president de la Generalitat? Pot ser president de la Generalitat? Puigdemont té tot el dret a voler ser president de la Generalitat. Tots volem que sigui president de la Generalitat, perquè és el que la voluntat dels ciutadans ha expressat, en termes inequívocs i amb la màxima claredat. A partir d'aquí és obvi que hi ha unes determinades condicions que formen part del tipus de relació que tenim avui amb aquest abús de poder que és l'Estat espanyol,
que posa de manifest els límits, els marges, les possibilitats reals de prendre decisions en aquest terreny respecte del senyor Puigdemont, respecte del senyor Junqueras, respecte del seu govern, respecte del Jordi Sánchez i del Jordi Cuixart, etc. I els rols d'aquesta gent, que són tots ells imprescindibles, doncs estan aquest moment sotmès a una evident alteració, una evident intervenció des de l'Estat. Doncs és aquí on hem de saber prendre les decisions i on el propi president Puigdemont ha de acabar veient quin és el seu millor rol, quina és la seva millor aportació en aquest projecte que ha de seguir sent compartit. L'actiu Puigdemont no en podem prescindir, ni ara, ni demà, ni la setmana que ve, ni el mes que ve, ni mai, segurament. Hem de saber utilitzar-lo, hem de saber posar-lo. Si ara trobem una via perquè ell pugui completar i culminar la investidura, tant de bo. És això el que estem d'alguna manera treballant i esperant també, és que Junts per Catalunya defineixi, prengui clarament una determinació respecte de com pensa tirar endavant la investidura del president Puigdemont, sapiguent que, em sembla que per ells i també per nosaltres, és evident que una investidura ha de voler dir no simplement un gest i no simplement la defensa d'un símbol, sinó que ha de voler dir la concreció real amb una institució, amb un govern que funcioni, que pugui, amb un president que pugui constituir govern, amb un pla de govern que efectivament compartim i que la ciutat conegui i comparteixi, amb l'ESCUP, amb l'Esquerra Republicana i amb Junts per Catalunya. I això és una feina que cal fer, que podem fer en aquests dies de marge que la decisió del president Torrent ens ha donat, feliçment i afortunadament. Ara hem de tenir la responsabilitat d'aprofitar-la per això. Junts per Catalunya els ha donat la fórmula com per investir Puigdemont dins de la legalitat, és a dir, els hi ha dit arribarà un discurs del president que serà llegit a la taula. Jo crec que aquesta és la feina que estan fent els representants d'ambdós grups que estan, suposo, no sé si en aquest mateix moment, però en tot cas en aquest període, aquests dies, aquestes hores, treballant intensament. Seria important per part meva que jo digués que a mi em consti en aquest moment això no està tancat o no està definit en els termes que permetrien que anéssim ja al que hem d'anar, que és la sessió d'investidura efectiva, una investidura amb tots els adjuts, amb la cambra plena i no buida. No crec que ens interessi, diguéssim, simplement un espectacle d'afirmació pròpia buida de contingut, o una afirmació pròpia que per unes hores signifiqués una nominació que deixés de ser efectiva al cap de res i que a més impliqués l'assumpció de responsabilitats per molta gent. És a dir, quants presoners valen un no president? Quants més enjudiciats, quants més processos judicials hem d'obrir sabent com és l'Estat? Ja sé que aquest és el debat de fons també, lliga amb el que dèiem abans de com triem el tipus de desafiament que formulem front a l'Estat. Aquesta és una possibilitat, triar aquest tipus de desafiament. A mi em sembla que aquest és el pitjor desafiament que podem triar. I que n'hem de triar un que compti amb les eines, amb les institucions, amb el govern, amb el Parlament i amb la societat per decidir com i quan tirem endavant tot el que cal. Dit tot el que hem dit fins ara, reconeixent la legitimitat del president, etcètera, etcètera, vostè el que està fent és situar l'última decisió en mans del propi president i que sigui el president qui faci un pas al costat o no. Però responguin exactament a la pregunta que vostè formulava. Quants presoners valen un no president? Cap. És a dir, no vull cap més de presoner. No crec que ni el president Puigdemont vulgui, segur que no, òbviament, ni Junts per Catalunya vulgui, ni Esquerra Catalunya vulgui, ni els que vulgui, no prefereixin, no pensin, no valorin que val la pena en aquests moments afablir el nostre camp per la via de l'excusa fàcil per obrir nous procediments, nous encausaments o noves decisions d'empresonament o de perjudici directe als que ja estan empresonats. I per tant, allunyant encara més. En fi, és tot aquest conjunt. A veure com dir-ho, això té a veure amb el repte democràtic que li deia al principi de tot, em sembla. L'abús de poder, com el combatem millor? Oferint-li més víctimes, diguéssim,
per mort d'un gest sublim, no, simbòlic i heroic, sense continuïtat i sense possibilitats de convertir-se en veïna útil de construcció de republicana, o per una altra via, que és la que hem de saber trobar. Però no és perquè sigui la nostra, o l'Esquerra Republicana, o la meva, és perquè això és el que hem de construir entre tots tres, i entre molts més, amb la societat catalana aquesta que ens ha dut fins aquí, i que és el que ens demana, i que és el que vol. No? Aquesta altra via seria un reconeixement simbòlic del president, que seria com... Deixem que treballin els que ho estan negociant, els que no estan parlant, deixem que el propi president Puigdemont digui la seva, que és el fons el que ha de tenir, efectivament, l'última paraula. Però jo crec que, repeteixo, des del respecte absolut a la seva situació. No simplement que ara ja puguem dir fàcilment que és una peça més a considerar, si la necessitem absolutament. I el concepte de president Puigdemont no pot desaparèixer, perquè ja hem de tornar a recordar que aquestes eleccions han estat unes eleccions al marc del 155 i, per tant, unes eleccions que no poden esborrar la legitimitat de la condició de president que ja havia adquirit el president Puigdemont. I això no s'ha d'esborrar ni en podem prescindir en cap moment. Però hem de tenir la intel·ligència col·lectiva, conjunta, unitària, de saber que necessitem que el president Puigdemont sigui una peça més a favor de la construcció de la República i que pugui exercir aquest rol amb totes les conseqüències. El risc del president, a més, és, vist els missatges d'aquesta setmana, etcètera, etcètera, és que es vagi deteriorant la seva posició a l'exterior. Això, d'alguna manera, la humiliació que li pretén... És un element més a considerar, sí. Per això l'hem d'enfortir, l'hem de protegir, l'hem d'acompanyar institucionalment. Per això necessitem un govern aquí, per això necessitem un Parlament viu aquí. Hi ha un Parlament que ara haguem de tornar a entrar en un procés que el president Torrent hagués d'afrontar responsabilitats penals, que haguem de tornar a, o que haguem d'acceptar un perllongament del 155, etc., seria la pitjor manera de protegir el president Puigdemont en la seva funció imprescindible, almenys ara per ara, en el terreny internacional i molt bàsicament en el terreny de la Unió Europea. De manera que, sí, hi ha un element de responsabilitat col·lectiva en saber que el president Puigdemont és la representació de Catalunya i que no pot veure's deteriorada, ni humiliada, ni degradada en la més mínima mesura. No? Però hem de tenir les eines que ens permetin prendre les decisions que efectivament garanteixin que aquest rol internacional, europeu, mundial, si cal, del president Puigdemont es pugui dur a terme. Vostè ho veu un futur amb les institucions recuperades? A veure, hi ha l'argument legítim, de que per molt que acceptem una altra via de recuperació de les institucions, que això no implicaria la desaparició o l'anul·lació del 155. A mi em sembla que es pot defensar tot aquest mal, però en aquests moments hi ha una decisió formal, espanyola, de l'Estat, que diu que el 155 s'aixeca al mateix moment en què hi hagi una presa de possessió d'un nou president i un nou govern constituït. I per tant aquí hi ha aquest primer automatisme. Que després d'això hi ha el risc de que, en funció del que fem i del que decidim, reaparegui intencions en aquest terreny, naturalment, i hem d'estar disposats a enfrontar-les. I aquí també cal, diguem-ne, habilitat i intel·ligència per situar quin desafiament, en quin terreny i amb quines eines i amb quin... d'aquest triangle, ajuntament, societat, institucions, què li correspon fer a cadascú i quan, i per què, i amb quin objectiu concret. De manera que... aquest pessimisme més que legítim respecte de que qualsevol solució no implica cap millora amb la situació actual és comprensible, però em sembla que no té prou base. O en tot cas, que hem d'actuar perquè no la tingui, i que només recorrent aquest camí de decisió nostra, hi ha decisions en les nostres mans ara. Prenguem-les. És a dir, jo crec que el que deia al principi de tot, l'abús de poder sistemàtic, repetit i multiplicat, ens ha de legitimar perquè tots els demòcrates d'aquest país, catalans, espanyols, sigui quina sigui la seva convicció respecte del projecte republicà, s'aixequin, diguéssim. Entenguin que hi ha una responsabilitat seva, també.
que el seu silenci comença a ser mostra de complicitat inacceptable. I això val per tots els catalanistes d'aquest país, d'una manera molt especial, siguin, encara que no estiguin a favor del projecte de... No es tracta que ara de rebet es posin a defensar la república. N'hi ha prou que es posin a defensar la democràcia, que es posin a defensar les institucions del país al qual pertanyen. I el mateix val per tots els demòcrates espanyols. L'actuació dels espanyols els està humiliant amb ells. Està destruint la norma que pretenen aplicar, els està humiliant amb ells, els demòcrates espanyols, i a més de pretendre aniquilar-nos com a societat a nosaltres. De manera que aquí hi ha aquesta tensió democràtica que em sembla que segurament és la primera a tenir en compte a l'hora de dibuixar un escenari alternatiu de recuperació d'institucions, de construcció de república, etc. Però aquesta crítica que vostè espera dels demòcrates espanyols... No, crítica no. Autocrítica, o crítica al seu estat, diguéssim. No els demano comptes ni responsabilitat, els dic que actuen. No, que reaccionin sobre el deteriorament de la seva pròpia democràcia. Això es respon en les eleccions a Catalunya amb una victòria de Ciutadans. Bé, precisament aquesta és una dada, més. Jo, per exemple, no estic gens d'acord amb l'actitud dels que van esbroncar la líder de Ciutadans l'altre dia quan sortia del Parlament. Em sembla un error profund. És tot el contrari el que hem de fer. No és cert que l'haguem d'aplaudir, estem anys llum de distància, de concepció. Som conscients del projecte polític que representa, som conscients dels risc que representa per tot el que som com a país i com a societat. Però només des del respecte, especialment el respecte als ciutadans que els han triat com a representants, podrem avançar en la línia i en la direcció que hem d'avançar. De manera que la millor manera és dir, quan parlem de democràcia i de... També molts votants de Ciutadans, segur, n'estic convençut, estaran en condicions de constatar i reaccionar enfront de l'agressió democràtica, de l'abús de poder i de la manca de respecte al que són les institucions catalanes i les persones. I aquí hi ha un terreny que l'hem de saber jugar també, però que també per això necessitem institucions, govern, parlament, societat, ajuntaments, és tot això, va tot junt una mica en aquest sentit. Quina opinió li mereix el paper del rei actual en aquesta crisi? A mi em sembla que el rei ha aconseguit, a veure com dir-ho, que deixem de considerar-lo com un referent en cap mesura. És a dir, en un moment determinat del procés d'emancipació o de formulació del projecte de república, podíem haver pensat, en el marc de la mà estesa que manteníem i que mantenim, que el rei hagués pogut ser un interlocutor com a mínim de moderador, de contribuir a que seguéssim les parts i contrastéssim possibilitats. I en la mateixa mesura que s'ha convertit en un hooligan de l'abús de poder, doncs deixa de ser referent per tot, em sembla, per tots nosaltres. Podem seguir respectant com a institució, i com a institució triada pels ciutadans espanyols, triada no, ja he dit, com a institució vigent en el conjunt de l'Estat i a la Constitució, però és obvi que és forma part cada cop més d'una d'aquestes institucions abusades, diguem-ne, alterades i, per tant, obsoletes com a referència per una ciutat com la catalana. Ha visitat Oriol Junqueras a la presó? No és el meu rei. Ell m'està dient que no és el meu rei, perquè m'està negant la condició de ciutadà. Ha visitat Oriol Junqueras a la presó? Encara no he pogut, també en part per mort d'aquesta crueltat gratuïta afegida de l'Estat en aquest terreny, que tracta els presoners catalans no només pitjor que qualsevol altre delinqüent o considerat delinqüent, que en aquest cas és obvi que no hauria de ser la situació, sinó pitjor que per exemple moltes de les situacions que hem viscut en alguns altres moments respecte del conflicte en el País Basc, etc. Aquesta frivolitat els 15 dies de càstig sense poder sortir al pati pel fet d'haver donat una entrevista. Però això què és? De què estem parlant? De quina mena d'estat, de quina mena de justícia, de quina mena d'institució penitenciària parlem?
És una mostra de la voluntat, diguéssim, però ja crec que els desborden ells mateixos, els hi ha escapat de les mans. Aquest tipus de barbaritat, en fi, és gratuït, no és que sigui en aquest cas gravíssim, perquè tampoc canvia tan significativament, però és una mostra de l'insuportable que pot arribar a ser compartir institucions amb els que prenen aquestes decisions. No? Ho deia molt bé ahir en Francesc Serès, en una entrevista. Deia, jo no puc ser amic dels que ens posen a la presó. Entre altres moltes coses molt interessants, no? Però en aquest cas concret, veient el tracte que es dona a Oriol Junqueras i a la resta, i també Jordi Sánchez, i també Jordi Cuixart, i també Joaquim Forn, i també el conjunt de limitacions implícitament contingudes amb totes aquestes decisions adreçades a tots nosaltres, perquè estem tots d'alguna manera condicionats, alguns més perquè ja estan encausats, jo crec que és un dels elements que il·lustren aquest abandó de la contenció democràtica que hauria de fer un estat modern. L'estat espanyol ha abandonat la contenció democràtica, ha abandonat la prudència, ha abandonat el rigor institucional, ha abandonat inclús amb l'ús de les eines més bàsiques com l'actuació de les institucions penitenciàries. I en la mateixa mesura ha abandonat el respecte per si mateix i sobretot ha abandonat el respecte que ens pot demanar per ell. Hi ha una involució, per tant, democràtica? Indiscutiblement, sí, no. El pitjor és que hi ha aquesta, com dir-ho, aquesta coherència entre les decisions del govern, aquesta evidència d'invasió sistemàtica del poder judicial des del poder executiu, aquesta evidència de col·locar el poder legislatiu al servei de l'estratègia del poder executiu en aquest terreny, no? El paper del Senat amb el 155 i tot això. És que expressa no només una involució democràtica des del punt de vista de pèrdua de qualitat dels procediments i de les garanties i del respecte als drets bàsics, com s'està veient, i espero que ho veurem aviat en els tribunals europeus i en els tribunals i a Nacions Unides, etc., sinó que expressa com el conjunt del que podem dir establishment, estat espanyol, i amb això no podem simplement parlar de partits, governs o parlament, o ni tan sols institucions judicials. Hem de parlar d'una cosa molt més ampla, no molt més ampla socialment, però sí ampla en sentit de poder. I aquí parlem de les grans empreses, també d'algunes grans empreses catalanes que formen part d'aquesta responsabilitat de deteriorament democràtic a la qual no s'enfronten. Les grans empreses haurien de saber que acceptar l'abús de poder democràtic va contra els seus interessos a mig i llarg termini. Està més que demostrat. Hi ha una correlació entre qualitat de vida, qualitat democràtica, progrés i també benestar per a les empreses en general, diguéssim. No només per la societat. De manera que el que estem veient és un escenari global, que inclou, per cert, poders mediàtics, no? Òbviament. N'hi ha prou en passejar-se per les tertúlies. L'espectacle d'Anna Rosa Quintana, en fi, no està bé en un mitjà posar-nos a criticar un altre, no? Per què no? Però l'espectacle, però no només, aquest és un extrem, segurament, però n'hi ha bastants més. La distància entre la cultura que expressen en termes de respecte democràtic, la desaparició absoluta de qualsevol possibilitat de considerar l'aspiració catalana com alguna cosa a discutir, com alguna cosa a conèixer, com alguna cosa a considerar i a negociar. És a dir, l'absolutisme en aquest terreny s'ha convertit en la cultura dominant a l'Estat. És molt bé. Això no fa més que augmentar la distància respecte d'aquesta voluntat de poder democràtic modern. Alguns diu Europa, o des d'aquí ens volen fer creure o volen convèncer Europa que això és un conflicte identitari o un conflicte insolidari. Em sembla que tot el que està passant diu exactament el contrari. Aquest és un conflicte modern, és un conflicte europeu, i nosaltres, si alguna cosa representem, és la regeneració europea en termes democràtics, en termes de model de societat, en termes de voluntat de construir
dignitat i equitat interna, etc. I l'estat espanyol cada cop més representa el contrari. Això es va veient i s'anirà veient i s'anirà afirmant com una part més del fenomen al que assistim. També els poders europeus es resisteixen, perquè potser una de les decepcions per algú ha estat la reacció europea respecte a la... Sí, però hauríem de distingir. I quan parlem de... És a dir, sembla que cada cop més obvi que comença a haver-hi també una distància dins d'Europa entre el que representen els estats, els membres del club que es protegeixen entre ells. Hi ha una veritable omertà. Ho dic amb tota consciència del que significa el terme. Hi ha una omertà entre els estats europeus que avui per avui s'aplica en protecció de l'actuació i dels interessos de l'estat espanyol. Però al mateix temps hi ha una autèntica desvetllament, diguéssim, de les societats europees, de moltes organitzacions polítiques europees, culturals, de think tanks, de qualsevol que amb una mica d'independència i de perspectiva contempla o observa el que està passant amb una barreja d'estupefacció i progressiva indignació. I a dintre del propi procés, a dintre dels propis sobiranistes i independentistes, hi ha hagut una certa, jo no diria en aquest cas omertà, però sí un cert silenci sobre una certa falta d'autocrítica o de massa gregarisme? Gregarisme, no sé si em sembla una paraula molt, molt dura. Omertà, déu-n'hi-do. Omertà ho és, sí, però jo crec que és el que... És el que pretenc, o sigui, en el nostre cas jo crec que hi ha hagut, més que gregarisme, hi ha hagut probablement una excessiva focalització respecte del focus central, del concepte, d'independència, república, estat, no? República estem fent bé en posar-ho més ara, perquè república vol dir moltes més coses a la vegada. I per tant, no ens hem forçat nosaltres mateixos a parlar del país. I no ens hem forçat nosaltres mateixos a sortir del nostre entorn natural de convicció i de coincidència respecte d'això. I ara estem, en part, pagant el preu de no haver fet prou en el terreny d'anar a guanyar-nos el país en tota la seva dimensió, en totes les seves complexitats, en totes les seves expressions, en tota la seva diversitat. És una part del que ens toca fer ara, quan diem construir república, estem dient això. Per tant, ara no tenim pressa i cal guanyar-se ampliar la base social? Tenim pressa i tenim feina, però com que tenim pressa, perquè hi ha una energia activada i acumulada que vol expressar-se i vol resposta, vol retorn, doncs siguem amos del nostre destí, no ens deixem imposar confrontacions que ens portin al desastre, i triem la nostra manera de confrontar-nos democràticament, tan obertament com convingui, quan convingui, però sense perdre no només la convicció, sinó també la decisió concreta de millorar el nostre país, de compartir-lo, d'oferir aquesta perspectiva europea, que és la que la societat catalana ha d'oferir. Serà la millor manera de guanyar-nos aquests 50% o 45%, tant se val, que voldríem que entengués, que compartís, en tot cas que veiés això no va contra ningú d'ells. A mi m'han criticat molt que digués aquest país serà sempre nostre. Potser és que no van llegir les 10 línies anteriors, perquè les 10 línies anteriors estava dient un projecte que no sigui adreçat a tots els ciutadans de Catalunya i que no sigui compartit, almenys en la seva formulació. No dic que tothom el recolzi del 100%, això és absurd, perquè la democràcia vol dir diversitat, i la legitimitat per defensar que és millor un altre projecte és evident, però que tinguem la capacitat de dir aquest país serà sempre nostre perquè és de tots, incloent els que no hi estiguin d'acord, incloent els que poden expressar altres idees, era aquest el sentit, i em sembla que ha de ser aquest el sentit del que fem. Contesti per què no va voler ser president del Parlament. És que no és veritat, això. No vaig voler ser president del Parlament. No li van arribar a oferir? No. El que passa és que es va posar... És d'aquests fenòmens que un entén perfectament.
en un moment determinat, a manca de notícies, bones són les especulacions. Això vas inventar. No que s'ho inventessin, no sé. Algú, a mi em sembla que algú va dir-ho, algú a les xarxes o algú, per què no? Bueno, tothom té dret a tenir idees. Es va posar en circulació i com que no hi havia informació versemblant que ho confirmés o ho negués, doncs es va anar fent gran, diguem-ne, res més. I al final va ser tan clar que, clar, que al final van, els companys d'Esquerra van haver dit, però bueno, per tu, no era això. No. Va circular el nom. Hauria estat honradíssim, esclar, com qualsevol altre dels 135 diputats, però res més. No. I estic encantat de que ho sigui en Roger Torrent, cada mes, em sembla que avui ja podem dir que ha sigut un encert total haver pres aquesta decisió. Avui tenim un nou líder polític a Catalunya, que és capaç de prendre decisions, que és capaç d'exercir la seva responsabilitat institucional, i de fer-ho amb la qualitat i amb la solvència amb el que ho està fent. Si li proposessin ser conseller, acceptaria? Mireu, escolti'm, això és... jo tinc tres quarts de segle, ho hem dit abans. No? El que hauríem de fer és tenir govern, tenir institucions, tenir Parlament treballant al 100%, m'agradaria més estar en una altra part d'aquest triangle que abans dèiem, societat, ajuntaments, institucions. Dit això, allà on calgui. Moltes gràcies. Gràcies per acompanyar-nos també a vostès. Fins aviat. Moltes gràcies.